Hola, bona tarda a tothom. Una nit de lluna plena, remuntada amb la carena, lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, no feu la nostra pena. A Catalunya d'així, el dia de ma partida, mitja vida condormida, altra meitat vingué amb mi per no deixar-me sens vida. Avui en terres de França i demà més lluny potser d'enyorança. Ens d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, tres turons fan una serra, quatre pins, un bosc espès, cinc quarteres massa terra. Com el Vallès, no hi ha res. Una esperança desfeta, una recança infinita, tan petita que la somnio completa, que la somnio completa. Benvinguts i benvingudes als Jardins Ferran Soldevila de la Universitat de Barcelona. Moltes gràcies a en Carles Velda i en Joan Garriga per aquesta fantàstica interpretació de les corrandes de l'exili, un tema que està vinculat estretament en l'àmbit que tocarem en els propers minuts. Soc l'Ainhoa Sorrosal, em presento. Soc la responsable de comunicació de la Conselleria de Justícia, Drets i Memòria i també seré la persona que conduiré aquest acte aquesta tarda. El que els proposem des de la Conselleria i juntament amb el Memorial Democràtic són un parell de converses a la fresca. D'una banda, una primera conversa que tractarem, on tractarem d'explicar com entenem que ha de ser el memorial i també com creiem que hem de treballar en els propers mesos. I d'una altra banda, una segona conversa on plantejarem un diàleg crític sobre el pes de la memòria democràtica en la construcció de la ciutadania. Tot plegat també amb alguns elements que anirem introduint al llarg de la vetllada. Però, si els sembla, comencem amb aquest primer tastet, aquesta primera conversa. Per tant, demano que pugin a l'escenari la consellera de Justícia, Drets i Memòria, l'honorable Gemma Ubasarte González, i també el director del Memorial Democràtic, en Jordi Font. Endavant. Bé, mentre prenem posicions, bé, no? Bé. Estem contents. Agraïm també a la Universitat de Barcelona que ens hagi deixat organitzar aquest acte aquesta tarda aquí. Consellera, el memorial neix amb la voluntat d'interpel·lar el conjunt de la societat,
també a les diferents generacions. Aquest és un debat que hem tingut també mentre preparàvem l'acte d'aquesta tarda. I això al final amb l'objectiu, o sobretot amb l'objectiu de fer de cadena, no?, de transmissió dels valors que considerem que són essencials per la consolidació de la democràcia. Això al final és fer política, és fer política pública de memòria, no? Per què des que arribem a la conselleria, en aquest cas, i aquesta determinació en potenciar les polítiques públiques de memòria? Sí, bé, jo crec que hauríem de començar dient que, bueno, estem en un moment que és important descriure. Ja no queda ningú viu a memòria de la República. Cada cop hi ha menys persones que han viscut la Guerra Civil o el primer franquisme, i per tant aquesta transmissió de coneixement, doncs, es va perdent. Les generacions més joves, a més, no han viscut ni la transició ja ni els primers anys de la democràcia, no? I per tant, doncs ens situem en un context post-transicional i és aquí des d'on hem de pensar les polítiques de memòria. En aquest sentit, doncs, hi ha dos elements o dos dimensions que hauríem de treballar molt bé en aquest context post-transicional, que són els àmbits de l'educació, de quina manera en l'educació formal, doncs, sigui en l'educació primària, secundària, també en l'àmbit universitari, però també l'educació més informal, doncs, des dels camps de treball fins a altres activitats que es fan formatives, aquesta dimensió més educativa i la dimensió també més de sensibilització, de difusió, sigui exposicions, homenatges, commemoracions, activitats culturals, ressignificacions d'espais, dignificacions d'espais. Per tant, tota aquesta dimensió pública, aquesta dimensió cultural, aquesta dimensió, en certa manera, de batalla cultural, segurament ara en aquest context post-transicional té molt sentit. Possiblement als anys 80 s'haurien d'haver fet unes accions que no es van fer, però que potser ara ens toca pensar des del present i, per tant, polítiques de memòria, diem, situades, no?, en el present, situades en aquest present post-transicional i situades a Catalunya. I això crec que també és important dir-ho. Aquí podem aprendre molt d'altres experiències, però cada context té uns processos socials, uns processos culturals, uns processos polítics determinats, té unes tradicions memorials, i aquí hi ha un treball de les entitats, hi ha hagut un treball també de les institucions públiques, i han anat definint un model, diríem, d'aproximació memorial, i això també hi pesa, i per tant, doncs, en aquest marc és des d'on hauríem de fer les polítiques públiques de memòria, diríem, a Catalunya, en ple segle XXI, polítiques de memòria situades, polítiques de memòria doncs que ens serveixin no com un exercici de nostàlgia, sinó com un exercici de construcció de present i futur, és a dir, de construcció d'una cultura cívica, democràtica, pensar el present en perspectiva històrica per reconstruir ciutadania social. En certa manera, també, doncs, per evitar derives que ens poden portar a un creixement de la dreta radical, no? Per tant, les polítiques de memòria, jo les situaria aquí, pensem polítiques de memòria des de Catalunya, des del segle XXI, i amb aquesta dimensió de construcció de ciutadania, de construcció d'un sentit comú, de defensa dels drets humans, de la cultura de la pau, i aquí és on hauríem de situar, doncs, les nostres intervencions. Director, en aquest context, si jo li demanés que li presentés, que li introduís el Memorial Democràtic a algú que mai n'hagués sentit parlar, què li explicaria? Bé, en aquest cas, el que jo faria és, d'alguna manera, remuntar-me a principis del segle XXI. Pensi que no tenim tota la tarda, No, sí que diria que és una institució que neix, en un clima, d'una certa demanda social que hi ha a principis del segle XXI, finals del segle XX, per d'alguna manera, recuperar una memòria que havia estat silenciada, que havia estat ocultada
durant el franquisme i també doncs, la manera que es du a terme la transició, però no només la transició, abans s'hi ha referit la consellera, als anys 80, els anys 80, els anys 90, fins i tot també doncs, podien dir que la memòria aquesta del, vinculada als moviments, no només de, diguéssim, a l'etapa republicana o els fets de la Guerra Civil, sinó el que seria la mateixa oposició al franquisme, doncs havia estat d'alguna manera deixada de banda per unes circumstàncies determinades, això també podríem fer comparatives amb altres països, segurament, i d'alguna manera neix en aquest moment, hi ha un moment clau que és el 2002, que hi ha un acte al Liceu, en el qual les entitats memorialistes demanen a la Generalitat, a les institucions, que la Generalitat s'encarregui de dur a terme un instrument, i penso que aquesta és la paraula clau per definir què és el Memorial Democràtic. És un instrument per desplegar polítiques públiques de memòria en el nostre país. I no és, podríem dir, no és un museu, com a vegades es mal interpreta, sinó que és una mena de plataforma, un catalitzador, un connector amb la societat, amb la societat civil, per generar activitats vinculades a la preservació d'aquesta memòria, podríem dir, democràtica, vinculada sobretot doncs, el que seria aquesta memòria de les lluites de les persones, les dones, els homes, que es varen comprometre contra la dictadura franquista. I no és una memòria vinculada a les víctimes, encara que també és evident que hi ha persones d'aquestes que van ser víctimes de tortures, víctimes de judicis sumaríssims, per exemple, però és també una memòria vinculada a persones resistents, a persones, a subjectes, diguéssim, històrics, a persones amb capacitat autònoma per exercir doncs, els seus drets, la política, etc. Bàsicament diria això, que és un instrument, diguéssim, una entitat pública, autònoma, que està escrita a la Generalitat, al Departament de Justícia, Drets i Memòria, que té com a principals funcions, això que he dit abans, desplegar polítiques públiques de memòria. Això què vol dir? Bueno, ara podríem aquí parlar bastament, però vol dir doncs, dur a terme diferents tipus d'accions, des d'accions més de foment, de divulgació, com poden ser exposicions, poden ser publicacions, poden ser actes commemoratius, però també accions vinculades a la convocatòria de subvencions, per exemple, per ajudes a entitats memorialistes, a col·lectius universitaris, etcètera. T'aturi un moment, etcètera. Perquè abans parlàvem, vaig una mica més enrere i deia, feia un apunt que em semblava interessant, que deia, d'alguna manera el que cal és, el que fem és intentar restituir, no?, aquelles memòries que no sé si dir-ne exemplars, però que s'han oblidat i que al final també potencialment no és la memòria de tot el país, no?, del territori. També moltes vegades quan ens venen els que no som experts en la matèria, no?, quan pensem en memòria democràtica sempre anem a parar els mateixos exemples, no?, però en canvi hi ha molta gent, el que deia vostè abans, no?, i això també afecta tot el territori. Sí, evidentment. El programa, l'objectiu del Memorial Democràtic no és un treball només centrat a la ciutat on està ubicada la principal seu del Memorial Democràtic, que seria Barcelona, sinó que té el propòsit i la voluntat de treballar en el conjunt del territori. De fet, la màxima expressió d'aquest treball en el territori és la xarxa d'espais de memòria democràtica, que podríem dir que és la visualització pública del treball, la màxima visualització pública del treball del Memorial Democràtic en el conjunt del territori del Principat de Catalunya, no? I en aquest sentit, no només fem un treball, podríem dir, de preservació d'aquesta memòria com a patrimoni col·lectiu, que és una qüestió molt important i molt rellevant, sinó que alhora també hem de dir també, sobretot tenint en compte l'evolució dels darrers anys i també fent comparatives amb altres països, també som un factor, diguéssim, de dinamització social i de dinamització cultural en el territori. Aquí podríem parlar, per exemple, del fenomen del turisme de memòria. Quan dic de turisme, no s'ha de mal interpretar, estic parlant del turisme entès com una via d'enriquiment cívic, de construcció de ciutadania.
Bueno, aquí podríem parlar-ne abastament sobre aquesta qüestió, també. Per situar-nos també una mica, quan feia la introducció, deia una de les qüestions que volem explicar avui és com mirem cap endavant. No? Tenim aquest background, quan l'equip es posa a treballar, mirem on som i cap on hem de posar la direcció. No? Consellera, amb quin objectiu ens posem a treballar amb el Memorial Democràtic? Jo puc anar enrere. I tant, pot tornar enrere. I deixar un element que crec que és important, que quan parlàvem abans de la interpel·lació a les noves generacions i aquest exercici de pensar les polítiques de memòria des d'avui, crec que hi ha una focalització que sí que potser hauríem de començar a donar l'importància de posar més el foc en el tardofranquisme. O sigui, com el tardofranquisme pot ser un espai temporal que ens ajudi a connectar les generacions més joves doncs, amb els anys de lluita per la democratització i on els joves d'avui poden tindre uns clars referents. O sigui, uns clars referents que puguin connectar, que puguin entendre que la democràcia va ser fruit d'unes lluites dels moviments socials, del moviment obrer, del moviment estudiantil, del moviment feminista, i com aquestes lluites doncs, ens van portar on estem. Sense el carrer no hi hagués hagut una transició a la democràcia. Això crec que a aquestes altures ja és una evidència. No? I com, si focalitzem en aquest període, les generacions més joves coneixen, tenen referents, coneixen i poden sentir-se més interpel·lades i, per tant, crec que pot ser un element d'interpel·lació i d'una mica la pregunta que comentaves abans. I el memorial, no? Dius, bueno, arribem. Bueno, el Memorial Democràtic, com la majoria de persones doncs, que estan aquí doncs, coneixen i algunes veu estar doncs, des dels inicis, es crea per llei el 2007, un ampli acord parlamentari, i és una institució pionera en el camp de la memòria, jo m'atreviria a dir a Catalunya, a l'Estat, però també de referent a nivell europeu i a nivell internacional. De fet, el memorial veu directament amb una idea que s'explicita en el Pacte del Tinell, que és l'apel·lació a la memòria republicana com a antecedent immediat de la democràcia actual. Aquesta apel·lació a la memòria republicana crec que és molt potent i, a més, explica determinats fonaments del memorial, que és aquest de teixir aquest fil amb les lluites per la democratització i per tant, d'aquí no, la necessitat de fer política pública de memòria democràtica. En aquell moment no, s'estableix el període, es consensua el període de l'any 31 a l'any 80 com a focus de les polítiques de memòria, que no vol dir que no es fagin també actuacions de commemoració anteriors i posteriors a aquest període. I a partir d'aquí, no, crec que hi ha dos elements que hauríem de destacar. Com des del memorial doncs, es connecta el que és la Generalitat amb l'àmbit municipal, amb el teixit associatiu, com es teixeix aquesta xarxa, memorialista, i com des del memorial aquí ja s'ha començat a desgranar, no? Es posen en marxa doncs, la xarxa d'espais, el treball amb els centres educatius, l'impuls de la recerca i la divulgació, actes de commemoració i homenatge, dignificació d'espais d'inhumació. Tot això no? Neix d'aquesta idea inicial, d'aquesta motivació de per què fem el memorial. Segurament, i aquí és interessant des d'una perspectiva potser ja més analítica, no? Veure les polítiques de memòria a Catalunya tenen unes peculiaritats. No? I crec que el memorial i com neix el memorial explica molt aquestes peculiaritats. Des del 2007 ha plogut molt. Les polítiques de memòria, el memorial, han passat per moments diferents. I ara creiem que és el moment de donar-li tota la força, tota l'ambició al Memorial Democràtic, consolidar-lo com aquest referent de política pública, de memòria, que ens situa en el terreny també, en el terreny internacional, que
doncs arriba a cada racó del nostre territori, que col·labora, que tegeix amb les entitats, amb les universitats, amb els centres de recerca. I aquí, doncs, una mica l'aposta és dotar de més recursos, de més estructura, esforç en personal i esforç pressupostari des del departament, però també, i segurament és el que la imatge és més visible, és aquest canvi de seu. El memorial doncs tindrà una nova seu al centre de Barcelona, plaça Sant Jaume. Simbòlicament és molt important tindre la seu del memorial ja en un edifici de propietat de la Generalitat, per tant, que li dona una estabilitat, un edifici que és propietat de la Generalitat, que serà el centre de Barcelona, el cor de Barcelona, doncs la seu del memorial. I per tant, aquí, bueno, creiem que des d'una perspectiva doncs, més material, doncs, també pot ajudar a consolidar. I això, combinat amb l'impuls doncs, que es fa des de la Direcció General de Memòria Democràtica, amb l'Alfons Aragonès al capdavant, doncs, que es treballa amb tot el desenvolupament del Pla de Fosses, amb el seguiment de la tramitació parlamentària de la nova llei de memòria i després el desplegament, doncs, el memorial, conjuntament amb aquesta tasca que es fa des de la Direcció General, pensem que les polítiques de memòria doncs, bueno, poden i els hi hem de donar aquest impuls. I aquest impuls l'hem de fer conjuntament des de l'administració, des del teixit social, des de les universitats, centres de recerca, que és, bueno, és el que realment li dona força i dona aquesta capilaritat de la política i de les intervencions doncs, arreu del territori. També veig, no?, tot el paper també dels ajuntaments i del nivell municipal en les polítiques de memòria. I ja, una mica per tancar, sí que diria hem d'innovar igualment en polítiques memorials, hem fet moltes coses i hem de continuar innovant, hem de mirar futur, hem d'interpel·lar aquestes noves generacions i hem de contribuir, i crec que és el nostre deure des de les polítiques de memòria, avançar cap a societats més inclusives, més tolerants, més convivencials, i aquest element crec que és el fonamental i el que ha de guiar les polítiques de memòria. Gràcies, consellera. Director, tenim una injecció, un impuls, no?, una injecció de recursos, la nova seu, que és un pas important, i també reforcem, sobretot, no?, apostem per quatre línies de treball que són estratègiques, que algunes ja les ha introduït abans, però si fem allò un breu resum per acabar de situar els nostres acompanyants. Sí, efectivament. Abans també volia dir que també agrair que hi ha persones aquí que han estat fonamentals perquè avui estiguem aquí. Vull dir que van començar ells en els primers anys 2000 i avui ens acompanyen i penso que això també és molt positiu. No? I de fet també les associacions memorialistes que també ens acompanyen, sí, sí. Diversos representants. I municipalistes. I municipalistes, per tant, tots benvinguts i ben trobats avui. I llavors, si em preguntes, esclar, diguéssim, així a curt, mig termini, clar, és evident que la tasca que tenim, que hem de fer és enorme i per tant ens hem de centrar en unes qüestions concretes per ser eficients, per tenir una eficàcia. Sobretot ens hem fixat d'aquí a finals del 2024, aproximadament, sobretot el treball amb la xarxa d'espais de memòria democràtica. Pensem que la xarxa d'espais de memòria democràtica, que va néixer ja abans amb un pla d'actuació i un pla pilot el 2005, després un pla d'actuació el 2007 i després l'aprovació a l'ordre de la xarxa d'espais el 2010, sí que hem notat, bueno, això ja fa temps que ho estem analitzant, que hi ha molts espais, sobretot dedicats segurament és normal, perquè és quan es va començar, molts espais dedicats a la guerra civil o a la postguerra immediata, i pensem que hem d'intentar racionalitzar aquesta xarxa i donar també més rellevància als espais vinculats al tardofranquisme, com abans també s'hi referia la consellera, i espais també doncs, vinculats a la transició a la democràcia. I, per tant, estem treballant amb aquesta perspectiva. Això no vol dir que abandonem les altres temàtiques, ni molt menys, perquè la xarxa està dividida
també temàticament, per divers, territorialment i també, diguéssim, temàticament. En dos pols molt importants, que és el Museu Memorial de l'Exili, al nord del país, i el Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre, al sud. Aquesta seria una de les línies. Després també ja estem fent un esforç important, també s'hi ha referit la consellera d'Educació, el servei educatiu del Memorial Democràtic, també a causa dels vaivens de tots aquests anys, a vegades ha estat, diguéssim, ha patit una falta de dotació, i ara estem fent un esforç, diguéssim, per dotar-lo i per racionalitzar-lo i impulsar noves línies de treball dins aquest, diguéssim, d'aquest servei educatiu. Pensem que és importantíssim, perquè la transmissió generacional és fonamental. Si no, l'educació, diguéssim, perquè les polítiques públiques de memòria siguin eficients, si no treballem en el camp educatiu, això no tindrà, diguéssim, futur. Llavors, un altre element també important, només volia dir que, d'alguna manera, aquest treball amb el sector pedagògic, educatiu, també és fonamental per construir una ètica fonamentada en els valors democràtics, per omplir aquest buit ètic que, d'alguna manera, va deixar el franquisme, i també la mateixa manera que es va fer la transició. Llavors, també, una altra branca fonamental del Memorial Democràtic és el Banc de la Memòria Democràtica. El Banc de la Memòria Democràtica és, com diu el mateix, la mateixa enunciat, és un banc, sobretot, de dades digitals, en el qual hi ha diversos arxius, i en aquest període d'un any volem treballar, sobretot, a perfeccionar, diguéssim, a corregir el cens de persones deportades. Estem ja treballant-hi amb això, perquè, de fet, és el cens més complet que hi ha a l'Estat sobre persones deportades als camps nazis, però hem vist que hi ha errades i les hem de corregir. I llavors també hi ha un llarg projecte començat l'any 85 en el Centre d'Història Contemporània, que és el cos humà de la Guerra Civil. Des de fa 3-4 anys aquest arxiu digital, aquest gran arxiu digital, aquesta gran base de dades, va passar al Memorial Democràtic, i també estem treballant sobretot en la correcció de l'entrada de les dades que hi ha, i també per millorar sobretot l'accés també en aquests bancs de dades. També és evident que estem treballant amb el que seria el cens de simbologia franquista. El cens de simbologia franquista també és un projecte que es va començar el 2008, 2009, 2010, però que al llarg d'aquests anys hem vist que també s'ha de millorar, s'ha de perfeccionar. I llavors també un darrer element, i acabo, és també que volem potenciar els nostres lligams a la comunitat universitària. Això pensem que és fonamental, l'aportació del coneixement, diguéssim, de l'àmbit acadèmic universitari a les polítiques públiques de memòria del país. De fet, podríem dir que sense l'aportació dels departaments universitaris, sobretot al principi dels departaments d'història contemporània, hauria estat segurament impossible portar a terme, desplegar polítiques públiques de memòria, juntament amb el treball de les entitats memorialistes. Doncs se'ns ha fet curt, ja ho sabíem. Tanquem aquí aquesta primera taula, i ara els deixarem, donarem pas a un audiovisual petit, on hem intentat sintetitzar alguns d'aquests elements que ja han introduït la consellera i el director, i altres qüestions que creiem que ajudaran a entendre millor cap on anirà el memorial en els propers mesos. Moltes gràcies, i si volen els deixem amb l'audiovisual mentre fem el canvi de set. Gràcies. El Memorial Democràtic neix el 2007. 16 anys després, afronta els propers anys com l'etapa de la consolidació de la institució com a referent de les polítiques públiques de memòria al país. El memorial estrenarà nova seu al carrer Ciutat de Barcelona. El canvi d'ubicació a tocar del Palau de la Generalitat simbolitza també la voluntat d'arribar a la ciutadania i de ser més accessible. Aquest any i el vinent, el memorial haurà impulsat una quinzena d'exposicions i un nombre similar de col·loquis i jornades, així com nombrosos actes de commemoració i homenatges arreu del territori. Paco Candel i el seu retrat literari de la immigració a Catalunya. El treball de Robert Capa sobre el camp d'Argelers al març del 39.
l'exposició L'àlbum de la Ruth sobre l'actuació humanitària de l'ajuda suïssa a la Guerra Civil. 3 dies d'abril, una commemoració als 90 anys de la proclamació de la República. La importància de les arts i les cultures visuals en la lluita contra la dictadura, el franquisme i en l'avenç democràtic. La mostra De camí a casa, un relat de la nova vida a Cracòvia d'11 dones ucraïneses com a refugiades. Aquests són alguns exemples que il·lustren la riquesa i sensibilitat de la programació del Memorial Democràtic. Totes aquestes activitats es fan amb la implicació del territori i ajuntaments i del Museu Memorial de l'Exili, el MUME, a la zona de Girona i la Catalunya Nord, i del Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre, el COMEBE, a les Terres de l'Ebre. Al llarg del 2023 i 2024, el Memorial Democràtic mantindrà l'activitat estructural i ordinària. Un exemple és la col·locació de les Stolperstein. En aquests 2 anys s'hauran posat 226 llambordes. Amb l'objectiu d'enfortir la institució, però, destaquen 4 línies de treball que es consideren estratègiques fins a finals del 2024. D'una banda, la consolidació del Banc de la Memòria Democràtica com un dels eixos fonamentals del Centre de Documentació i Informació. L'objectiu és actualitzar el cens de persones deportades als camps nazis i treballar les bases de dades del cost humà de la Guerra Civil. En segon lloc, el Memorial Democràtic aposta per consolidar i racionalitzar la xarxa d'espais de memòria. L'any 2010 es crea aquesta xarxa. Se cercarà l'equilibri temàtic prioritzant la identificació d'espais vinculats al període tardofranquista i la transició a la democràcia. Una altra de les línies estratègiques passa per l'ampliació dels vincles amb la comunitat universitària i fundacions o entitats dedicades a la investigació per potenciar la recerca. Finalment, es buscarà potenciar el servei educatiu que compta amb experiències tan enriquidores com els grups de treball d'educació i memòria. Es tracta de grups integrats per professors i alumnes i que treballen sobre la realitat viscuda al territori amb la col·laboració d'entitats o equipaments i institucions locals. A banda, el 2024, el Premi de Recerca en Memòria Democràtica per a Estudiants de Secundària arribarà a la 10a edició i l'oferta de tallers i rutes temàtiques per a la comunitat educativa, la formació al professorat o la transmissió oral d'experiències amb trobades intergeneracionals a l'aula seguiran endavant. És imprescindible fomentar l'interès dels més joves i, a la vegada, estructurar pols d'atracció per a públics més enllà de l'ensenyament reglat. En definitiva, l'equip del Memorial Democràtic amb la Conselleria de Justícia, Drets i Memòria treballa per incrementar la visibilitat pública del memorial i per consolidar-lo com el referent de les polítiques públiques de memòria del país. Carme, vine cap aquí. Us presento la Carme Magí. Ve de Terres de l'Ebre, d'Amposta. Ella és professora, de fet, de l'Institut Ramon Berenguer IV d'aquest municipi. És coordinadora també del grup de treball d'educació i memòria democràtica de l'Ebre. Són els grups DEM. Són xarxes de centres. En el cas de l'Ebre n'hi ha 13, tots de secundària menys un, que és de primària, i una xarxa de 29... Vine cap aquí, que aquí està millor. De 29 docents implicats. Tu ets una d'aquestes docents, que a més ets coordinadora. Per què decideixes implicar-te en aquest projecte? Sí, mira, per 2 motius bàsics. En primer lloc, era un deute com a societat. Teníem el deute d'honorar aquelles persones que durant unes dècades, tantes dècades, havien estat totalment oblidades. I, en segon lloc, un deure de compartir, d'explicar, de racionalitzar en l'alumnat, no? L'alumnat n'ha de ser, com heu dit abans fa un momentet, és el llegat que els hem de deixar, no? I per tant actuem en aquest aspecte. Mm-hmm. Facis cursos que esteu treballant en aquesta línia. Quin és el valor afegit? Què és allò que més t'ha copsat a tu com a docent? Encara que entenc que aquesta és una tasca, és un projecte que va més enllà de la feina de mestre ordinari, de professor, i que, per tant, té un valor afegit i hi ha un component que va més enllà de l'activitat ordinària i de fer de professor, de mestre a l'escola. Sí, exacte, va molt més enllà. Si em deixeu, faig un
acabo de seguida, una mena d'històric perquè fa 10 anys que vam començar a treballar la memòria, no en fa únicament 6. Fa 10 anys vam iniciar el curs 2013-2014 a treballar la tercera part d'un cel de plom de Carmen Martí sobre Neus Català, no? A partir d'una sèrie de qüestions que afavorien la descoberta, afavorien també, implicaven la reflexió, doncs vam adonar que l'alumnat empatitzava molt amb la temàtica i que calia aprofitar-ho, no? I és en aquest moment que ens adonem d'aquesta realitat que quan ja ens tirem de cap, no? I decidim. Exactament, va molt més enllà de tot el que podem oferir com a docents. De fet, és totalment transversal. Treballar la memòria sempre hem partit de la idea de la transversalitat. Jo, per exemple, soc professora de llengua catalana i literatura i treballo la memòria a classe. Hi ha hagut companys d'educació física que direu com pot ser. També han treballat la memòria. I, per tant, el que intentem és engrescar. És engrescar aquest alumnat perquè veiem que són els ciutadans del dia de demà, no? I que hi ha una sèrie de valors, com per exemple, conèixer, no?, aquests aspectes històrics per a poder reflexionar sobre tots els conflictes que ocorren actualment. Per exemple, si parlem de la deportació, de la Neus Català, per exemple, estem parlant també i parlem de la deportació actual. De les brigades internacionals, parlem de la cooperació internacional. Va vinculat, no? Uh-huh. Conèixer el passat per ser crítics, no?, en el present. Estan fent molt bona feina i, de fet, ara també aquest curs, si no tinc mal entès, comenceu un projecte internacional també. Sí, ben bé un projecte internacional, a veure... Una finestra. Exacte. Treu el cap per la finestra. Exacte. A les Terres de l'Ebre tenim el Front, que és una mostra de cinema, de conflicte i pau. I és un projecte que s'ha anat gestant durant 2 anys. No sorgeix tan fàcilment. S'ha anat gestant durant 2 anys i ara, d'aquí un parell de setmanes, iniciem, no?, aquest contacte. L'alumnat de les Terres de l'Ebre serà crític, serà primer l'observador d'un documental, en aquest cas protagonitzat també per adolescents, que visiten l'espai de la batalla del Brunete. Uh-huh. Llavors, hi ha també una seqüenciació pedagògica per treballar d'una manera molt breu, perquè és un pilotatge, per treballar una mica breu, quins paral·lelismes hi pot haver, la batalla de l'Ebre, estos espais de dol que trobem, etc. Uh-huh. Doncs moltes gràcies, Carme, per haver pujat avui des de Terres de l'Ebre fins aquí i, a més, per tota la feina que feu. A Girona també hi ha grups d'EM i el nostre proper convidat. Això ens serveix per l'agraïment a la Carme. Donem la benvinguda també a l'Aniol Escorihuela. Vine cap aquí, que em diuen que aquí estem millor. L'Aniol, els qui sou iniciats en actes del memorial, potser ja el coneixeu, perquè és el guanyador del 8è, que no ho digui malament, això, del 8è Premi de Recerca del Memorial Democràtic, que de fet és una d'aquestes activitats, també accions que impulsa el memorial per tal d'incentivar la recerca, en aquest cas, de cara als més joves. El teu premi era el treball de recerca de batxillerat. Sobre qui era? Presenta'ns el teu protagonista. Bé, doncs era d'un maqui garrotxí, a Sant Jaumí, és de Sant Jaume de Llierca, al costat d'Olot. I doncs bé, el perquè del treball és bàsicament perquè a mi m'agrada molt la història i doncs, com bé saben, a segon de batxillerat s'ha de fer un treball de recerca i doncs la història és en aquell moment era un gran candidat doncs, per poder enfocar el treball. A mi des de petit els maquis ha estat un tema doncs, que m'ha interessat perquè el meu pare especialment me'n parlava i vaig dir per què no doncs, parlar dels maquis del treball de recerca. Aleshores vaig tenir la sort que precisament el meu tutor és en Joan Boada, que està per aquí també. Està per aquí a mig i que és expert en el tema, forma part també de l'Amical d'Antics Guerrillers, també hi ha en Carles i la Cristina aquí que en són integrants. I vaig tenir la sort que en Joan doncs, és un expert en el tema i doncs, em va poder ajudar.
Aleshores, clar, jo inicialment tenia pensat parlar del maqui en Quico Sabater, que era potser doncs, el més famós, el que més es coneix i que jo també més coneixia aleshores, però en Joan doncs, em va fer entrar en raó i em va dir doncs, que ja hi havia biografia d'aquest home i que potser, doncs, hi havia, bé, potser no, de fet hi havia altres persones doncs, de les quals no s'havia estudiat la vida. I va ser el moment en què em va presentar en Josep Serra, em va facilitar el seu contacte, i en Josep em va dir doncs, que hi havia aquest maqui, en Joan Plater Vergés, que l'havien matat conjuntament amb un seu company, en Miquel Montaner, a Maçanet de Cabrenys el 1950, en una emboscada de la Guàrdia Civil, i doncs, que es coneixia poc més de la seva vida a part de l'episodi de la mort. No? Aleshores, això ja va ser una motivació perquè en Josep em va dir que doncs es podia consultar molta informació en arxius, que hi havia moltes coses encara que havien de sortir a la llum i doncs, la línia doncs, de treball ja era clara i a partir d'aquí doncs, ja anar tirant i anar en arxius, vaig haver d'anar a Madrid i anar fent una biografia d'en Plater, que al final crec que és el que he acabat fent, tot i que evidentment falten molts detalls perquè d'aquella època evidentment no es podia documentar tot i més en temps tan difícils, però... Bé, en general estic satisfet amb el treball. Sí. De fet, estàs satisfet. Hem de dir que no només has guanyat aquest premi, sinó m'ho he apuntat també, la beca IRLA de recerca d'història del batxillerat i també el premi del Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarques. Això fa 2 anys, també algun exèrcit, algun altres premis, i dius, clar, ahir comentava, però això que els teus amics com ho veuen això? Home, sorpresos que encara continuïs anant a llocs, no? Sí. Per parlar del tema. Sí, i tant, perquè de fet ahir havia quedat amb un amic meu i bé, parlant, perquè feia dies que no ens vèiem, em diu, estàvem parlant del que havíem de fer aquests dies i així, i dic, jo demano d'anar a Barcelona, que tinc un acte del memorial i així, és del treball de recerca encara, i va quedar com parat, no? Perquè el treball de recerca, clar, era l'estiu de primer, segon de batxillerat, i jo ara començaré el segon any de carrera, aleshores ja fa, doncs, 2 anys i mig, 3, ja és bastant enrere i per això va quedar sorprès. I, sí, que sàpiguen que està consultable i que els recomanem també que el consultin perquè és una feinada i està molt, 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 molt ben documentat. Per acabar, sí. Per què és important, creus, fer memòria democràtica? Sí. Bé, evidentment, perquè és un acte que no s'ha fet durant aquests anys, evidentment, durant el franquisme, per descomptat que no, i durant els primers anys de transició, bé, durant la transició i els primers anys de democràcia amb molts impediments, doncs perquè bé, s'ha d'honrar la memòria d'aquestes persones perquè estaven lluitant per la llibertat i per la democràcia i doncs que tota la lluita que van fer i fins i tot en el cas d'en Plater i com molts d'altres van fins i tot donar la vida per això, doncs és un crim directament no recordar aquestes persones i especialment les famílies, perquè parlant amb la filla, que la filla d'en Joan Plater encara és viva, és de Viu Sant Jaume, es diu Maria, doncs parlant amb ella veus no, com marca una tragèdia així familiar i durant tants anys no poder treure a la llum tota aquesta informació per impediments doncs, per part de les institucions i els governs. I sempre m'agrada fer una comparació parlant de la memòria i per què és important doncs, recuperar la memòria d'aquesta gent. I és que, com bé saben, l'Alzheimer és una malaltia que ens ve sense que ho vulguem i, a part que evidentment no ho volem, ens acaba traient la memòria i perdem la memòria i després no coneixem els familiars i la gent. Aleshores, és una malaltia que, no ens, que ens ve sense voler-ho i sense que estigui imposat. En canvi, en aquest país, Espanya, és com si haguéssim patit un Alzheimer imposat, no? Perquè per part del govern, evidentment durant el franquisme i els primers anys de democràcia, aquesta imposició no, de no poder treure a la llum aquestes històries i de deixar-les a la foscor. I per això ara, per sort, institucions com el Memorial, com l'Amical d'Antics Guerrillers i d'altres institucions memorialístiques doncs estan fent una feina molt important per treure a la llum aquestes històries i honrar aquesta gent que al cap i a la fi doncs, eren gent com nosaltres, fins i tot més valentes, evidentment, i que van, això, que van donar la vida per la llibertat. Molt bé, doncs moltes gràcies, Aniol. Bé, jo crec que amb l'Aniol ja ho tenim tot fet, eh? Tanquem aquesta última estada per aquí. Vaig, vingui cap aquí, senyor Vallejo. Jo crec que ja el coneixen gairebé tots, però jo el presento perquè és una mica el que toca, eh? President, en aquest cas, del Consell de Participació del Memorial. L'he vist que prenia moltes notes de la primera taula. Ara també està molt atent amb... La importància també en la recerca que feia l'Aniol, de la documentació, de la transmissió oral, de saber amb qui has de parlar. En això també les entitats memorialistes hi tenen un rol,
però el memorial també pot tenir i ha de tenir, no?, un paper important en aquesta articulació. Bé, ha de ser l'aixopluc de tota aquesta feina. I jo crec que va ser precisament el memorial el fruit d'una llarga reivindicació de les entitats memorialistes que va donar llum el 2002 amb el manifest del Liceu, com ha dit abans la consellera, i el 2007 amb la seva creació. Per tant, diguem, és fill de la reivindicació al memorial de les entitats memorialistes i una necessitat, diguem, per aixoplugar totes aquestes polítiques públiques de memòria i donar espai i canalitzar la tasca que fem des de les entitats. Què li sembla el que han explicat la consellera i el director? Aquesta direcció que prenem aquests mesos per donar aquesta musculatura al memorial? És decisiu. Vull dir que, sobretot per nosaltres, les entitats, aquí són moltes les entitats que estem en aquest acte, és important una certa perspectiva, programació i una certa estabilitat. Vull dir, el drama dels darrers anys del memorial és que va ser realment un èxit perquè va ser promotor a nivell de l'Estat com a espai per desenvolupar les polítiques públiques de memòria, però la dificultat que hem tingut és aquest mínim d'estabilitat per programar. I és important poder planificar i programar sobretot l'espai físic, que finalment és un gran pas pel futur del memorial. Jo crec que això era una aspiració de les entitats. Jo crec que el nou espai serà magnífic i donarà visibilitat a l'espai públic, a les activitats del memorial. I després a nivell pressupostari, perquè hem passat per alts i baixos i finalment estem en una etapa de creixement i agraïm perquè són moltes les tasques a desenvolupar. Ja per acabar, vostè també ha participat i participa amb altres companys a xerrades, escoles, aquesta transmissió oral en la que parlava també, que introduïa abans la consellera. Quina és la seva experiència? Breument, que si no em tancaran les llums. No, que encara quedem, en diem la generació TOP, és un acrònim que vol dir Tribunal d'Ordre Públic, aquí en som bastants, i el nostre testimoni no de víctimes, sinó d'activistes en la lluita per les llibertats, crec que és un patrimoni col·lectiu que hem de traspassar a les noves generacions, i aquesta és una de les tasques fonamentals que fem des de les entitats. De fet, hem programat una línia de treball que es diu Testimonis a l'Aula, que ho fem i ho feien els nostres predecessors, el continuarem fent i és la tasca en aquest moment central de les entitats memorialistes. Doncs moltes gràcies, senyor Vallejo, gràcies per acompanyar-nos. I ara ja, tram final de la vetllada. En aquest segon diàleg crític, demanem que pugin a l'escenari la Noelia Dànez, que és doctora... No em canvieu el lloc. Vostè és aquí, exacte. Noelia, Xavi, aquí al mig? Sí, sí. Bé, ara ja ho he fet fatal, però mirin, pujo cap amunt i ho faig bé. Els presento des d'aquí. Noelia Dànez, doctorada en Ciències Polítiques, assagista. Moltes gràcies per acompanyar-nos. No, moltes gràcies a vosaltres per invitar-me. I d'altra banda, en Xavier Domènech, ja el coneixeu la majoria dels que ens acompanyeu avui aquí. Ell és professor d'Història de l'UAB, també ha publicat i participat en diversos projectes memorials i ha estat responsable de l'elaboració, de fet, del primer pla estratègic del memorial, el 2010, allò que parlàvem abans. I, a més, ha estat comissionat de Memòria Democràtica a l'Ajuntament de Barcelona del 2015. És el teu tema, com aquell qui diu. Aquesta segona taula li havíem posat per nom Memòria Democràtica com a construcció de ciutadania. I mentre ho preparàvem també, jo sempre explico les interioritats que preparem aquests debats, però crec que sempre va bé per situar l'espectador i perquè tenim apriorismes. Jo li deia a Noelia, volem parlar de la batalla cultural, el tema de la memòria democràtica. No, no, que us estan colant un gol. Això ja ho hem de superar, Noelia. Sí, bueno, fue la primera apreciación que hicimos cuando estábamos pensando en qué podía consistir esta intervención, ¿no? Claro, yo le comentaba y no hace tiempo que hablamos de batallas culturales y con esto hacemos referencia sobre todo y tenemos que pensarlo así, ¿no? Son batallas en las que en realidad haya dos contrincantes. Yo creo que es una ofensiva
claramente dirigida por parte de la derecha y de la ultraderecha, o destinada a contener determinados avances en materia de derechos humanos, en materia de igualdad de género y en materia de memoria histórica. Por tanto, no es una batalla, es una ofensiva de la ultraderecha, de manera que cada vez que reproducimos el marco, en realidad estamos dándole ventaja en ese sentido, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que estas mal llamadas batallas se han intensificado dramáticamente en los últimos años. La pandemia, que me parece que nos cuesta mucho verla como un fenómeno político, que también lo es, ha contribuido de una manera extraordinaria a que esto sea así. La ausencia de políticas públicas por la paralización de la actividad regular generó una especie de vacío en el que estas batallas de pronto adquirieron un sentido extraordinario, ¿no? Y una crudeza en determinados territorios del Estado, como por ejemplo en Madrid, de donde vengo yo, bueno, verdaderamente tremenda y obsesiva, ¿no? Entonces yo creo que habría que intentar salir de ahí, ¿no? Sería lo primero que tendríamos que hacer. Y en el caso de España, tenemos grandes déficits con las políticas de memoria y en general hemos tenido un debate un poco regular sobre cómo tiene que dialogar, Xavi sabe más de esto que yo, la historia con la memoria. Bueno, hemos tenido una ley que además ha caído en desuso, ¿no? por falta de presupuesto y después otra ley. Y ahora estamos en esa situación. Tenemos una ley de memoria democrática desde octubre de 2022 que puede no ser satisfactoria o sí, no lo sé, es un marco general para el conjunto del Estado, pero tenemos una ley que ampara los debates que queramos tener a partir de ahora. No tiene que ser la referencia a la batalla cultural y el cuestionamiento de algo que no se puede ni se debe cuestionar en ningún caso, porque yo creo que una sociedad democrática necesita tener un sustento ético. Y un sustento ético que está a nuestro alcance tiene que ver con la memoria democrática. Me parece que en el caso, bueno, en el caso de esta ley de memoria democrática que tenemos, creo que debemos debatir sobre los términos exactos en los que la ley debe cumplir con los objetivos que se da a sí misma. Es decir, cómo va a reparar y a dignificar a las víctimas y a promover la difusión de relatos sobre nuestro pasado reciente, relatos elaborados por expertos con criterios historiográficos consensuados en el ámbito académico. Es decir, hay que poder difundir una pedagogía en clave de memoria democrática desde ese diálogo necesario entre memorias en plural e historias en plural también. ¿Cómo se va a hacer todo esto, ¿no? Y cómo vamos a conseguir por fin hacernos cargo del testimonio de las víctimas y también de los resistentes, porque no hay que dejarlo en una memoria traumática, creo que esto ya está superado, me ha gustado escuchar en ese sentido, no se viene ¿no? desde las asociaciones memorialistas a reivindicar el estatus de víctimas, sino precisamente a reubicar, digamos, esas biografías en un espacio de lucha, ¿no? Y en este caso de reivindicación de relatos que le dan sentido a nuestro pasado común. Bueno, creo que se puede y se debe debatir, por ejemplo, sobre por qué la ley vuelve a poner el énfasis en la reconciliación, creo que Xavi puede decir cosas sobre eso, en lugar de en la justicia que las asociaciones memorialistas reclaman, ¿no? desde hace décadas. Xavi, per què és tan difícil trobar aquest equilibri? Parlàvem de la llei espanyola, aquí tenim la llei actual i n'estem en bastant una altra, però aquest equilibri, no? O la dicotomia, en aquest cas, entre reconciliació i justícia, per què és tan complex en aquest moment ja? Bueno, jo primer de tot dic que una alegria enorme d'aquest acte, perquè una alegria enorme per l'impuls que transmet l'acte cap al Memorial Democràtic, que és una cosa que jo crec que és absolutament necessària i va situar a Catalunya a l'avantguàrdia de l'Estat en polítiques de memòria en el moment inicial de l'eclosió dels debats de memòria, que va sorgir de la llei del memorial. Jo encara recordo el Ricard Vinyes quan deia una política, no sé si ho deies així, per fa molts anys, però deies allò, una política pública són uns objectius i un instrument. I l'instrument ha de ser el memorial democràtic, és fet, ara em rectifica, i un programa, exacte, ja no me'n recordava tan bé. Però que és veritat que aquesta institució va ser per mi un èxit, però que ha tingut xiques d'agues, ha tingut sorts i dissorts al llarg d'aquest temps, i que ara torni a estar al capdavant la idea d'aquest instrument és absolutament necessari en un moment tan convuls com el que estem vivint actualment, doncs una alegria enorme. Jo sobre el tema del que us comentava abans, no? la persistència de la reconciliació, els problemes que han tingut la memòria històrica, les guerres de memòria actuals, jo crec que ja s'ha dit, ho ha dit la consellera, ho ha dit diversos intervinents abans,
Jo crec que la transició, bueno, no tant la transició, la narrativa que s'imposa a la transició, just després de la transició, o bueno, ja en els moments finals, i en els principis de la democràcia, és una narrativa que és absolutament llunyana, per mi, d'una cultura cívica democràtica, paradoxalment, perquè s'inaugurava una democràcia, paradoxalment, i és una narrativa que exercia una certa negació de la memòria. I això va afectar moltíssim, i de fet afecta, fins a dia d'avui encara, a moltes de les polítiques de la memòria. Què significa això? Que la transició, la narrativa de la transició, en realitat es constitueix com una reinterpretació, un tancament del passat que havíem viscut, en el qual, i fortament, que vincula fortament al període de la Segona República, la Guerra Civil, el franquisme i la transició pròpia de democràcia. La República i la Guerra Civil, la República, al fons, per molt esperança que fos, seria culpable d'haver portat la guerra. Per tant, la República en si mateixa no podia ser reivindicada, perquè aquella república que es deia la República sin republicanos, no? Una cosa absolutament falsa, però no podem desenvolupar-ho aquí, aquella república hauria portat a la guerra seria Caín i Abel, és a dir, seria la guerra entre els germans, la guerra fratricida, i en la qual tots hauríem estat igualment culpables. I quan tothom és igualment culpable, al final tothom és igualment innocent. I per tant aquesta guerra era irreivindicable en cap dels seus... bueno, això, la llei del 2007, de memòria, que quan deia que el Valle de los Caídos no podia exaltar ninguna de les bandes en guerra. Mm. I dius, bueno, el Valle de los Caídos en si mismo és una exaltació d'una de les bandes en guerra i a l'altre li prohibeixes fer absolutament res, no? És a dir, hi ha la culpa originària, hi ha aquesta penitència, llarguíssima penitència que es va condemnar al poble, que es deia franquisme, hi ha un moment d'expiació, la transició com a gran moment d'expiació, on els germans i les germanes es van reconèixer de nou com éssers humans susceptibles, mereixedors de drets, i es van abraçar uns i els altres, i van protagonitzar una gran reconciliació col·lectiva comandats per un cap d'estat bueno, inigualable a la història d'Espanya, perquè la història d'Espanya era una història tràgica i havia arribat no se sap com un cap d'estat i una generació de polítics que havien fet possible això, i la democràcia, per tant, culpa, penitència, expiació, i la democràcia és el perdó. És el perdó cap a aquest passat, però és un perdó que implica no recordar. Perquè recordar o reivindicar el passat significa immediatament tornar a la culpa. Perquè està reivindicant una memòria que va portar a la culpa. Clar, això va portar a diversos problemes. El primer és que la memòria de l'antifranquisme i la memòria de la República va patir una doble clandestinitat. La clandestinitat que li havien posat al franquisme i la clandestinitat que li van posar una democràcia que no la reconeixia com la seva origen, de la seva cultura cívica democràtica, l'origen de les pròpies llibertats, que és el que s'ha dit abans. El 2003, la declaració del Liceu, la reivindicació que feu, que és el que inicia tot això, és, ho estic citant de memòria i fa molts anys que no, però és allò de nosaltres som els represaliats del franquisme, per tant, els lluitadors per la llibertat. Per tant, els lluitadors per la llibertat. És a dir, el que s'ha de reivindicar aquí no és només una memòria del dol, una memòria victimària, sinó és una memòria de les lluites, dels conflictes, que són la gènesis de la llibertat. Però clar, tot això va tancar al final, aquest no reconeixement del passat, aquest no diàleg amb el passat, aquest intent de subsumir tot el passat en una narrativa de transició, en la qual, a més, una transició en la qual hi ha hagut grans protagonistes col·lectius, es tanca en una cosa molt d'èlits. Clar, això, intentar convertir la narrativa de transició com l'espai genètic material de la democràcia, en termes d'experiència històrica, era molt curt temporalment. La narrativa que es feia, a més, era molt enclausurada, i llavors passava una cosa, i si tinc un moment, ho comento, passava alguna cosa similar al que va passar, amb diferències, als anys 80. Als anys 80 a Alemanya i a Itàlia, només em referia al cas d'Alemanya, hi ha una querella que és coneguda com la querella del debat dels historiadors, tot i que va participar periodistes, filòsofs, va participar tot Habermas, etc., que és un debat sobre la memòria del nazisme. Aquest debat es produeix per diversos factors, ja no hi entraré, la consideració també d'una la idea d'allò en realitat una guerra civil, i per tant, com que era una guerra civil, tots eren, clar, fins i tot el nazisme s'estava intentant reduir en aquest sentit, però hi havia una realitat que va sorprendre molt en aquells moments, que és que a Alemanya hi havia una part no menyspreable de la població que considerava que el nazisme havia estat un règim històricament necessari. No volia dir que consideressin que és un règim actual. Eren demòcrates. Però clar, quan tu ets demòcrata i consideres que el nazisme va ser un règim històricament necessari, perquè es van donar les circumstàncies històriques que el feien necessari, podria passar que el tornessis a considerar necessari. Per tant, aquesta forma d'arribar a la democràcia
explica per què és tan necessari la construcció d'una cultura cívica democràtica i per què a vegades la no construcció d'aquesta cultura ens porta a fenòmens que així d'entrada poden resultar incomprensibles, que és com la persistència d'una memòria franquista molt potent que es pot activar políticament. Enllaço amb això, Noelia, i una mica amb el que hem anat també explicant. Clar, aquí la importància de l'educació davant d'aquells que agiten el mantra de no, això és adoctrinament, doncs l'educació, no? Una bona política pública de memòria que passi per l'educació és fonamental, no? I com podem, d'alguna manera, acallar aquestes veus, no? que al final cada vegada que s'obre aquest debat, no? Diuen, no, és que esteu adoctrinant. No? Ja. Yo no sé si lo puede acallar del todo. O sea, yo creo que sí que vivimos un momento de confrontación de memorias. Está pasando en nuestro país, pero está ocurriendo en otros lugares lo mismo. Por ejemplo, en el Cono Sur, en América Latina. No sé si es acallar, pero por lo menos contar con los elementos de defensa necesarios. Es cierto que hace falta educar en memoria histórica, por un lado, pero por otro lado creo que también es importante educar en cultura histórica. Es decir, aproximar a la ciudadanía los rudimentos, no solamente a través de la divulgación, sino de la enseñanza de epistemología. Yo sé que son palabras muy duras, pero es que eso es lo que hay que enseñar también. Es decir, hay que enseñar a la gente a pensar la historia, a pensar históricamente, para entender en qué puede consistir este diálogo fructífero entre memoria e historia. O sea, está muy bien enseñar la memoria histórica, es decir, recuperar, por ejemplo, todos estos relatos de lucha, y está muy bien asentar desde las instituciones versiones absolutamente irrefutables de nuestro pasado reciente. Por ejemplo, tenemos que poder explicar, y es increíble, pero esto no se hacía y nos ha llamado la atención el Consejo de Europa en marzo del año 6, antes de la aprobación de la anterior ley, que en España había habido desapariciones forzosas, detenciones arbitrarias, políticas de campos de concentración, trabajos forzados, torturas, violaciones e incluso secuestro de recién nacidos bajo una política de inspiración eugenésica. Todo esto no se está enseñando en España y no es por desconocimiento. Entonces, es importante, es derecho de la ciudadanía conocer quiénes fueron víctimas y quiénes fueron victimarios, pero eso no es solo la historia. La historia está compuesta de más cosas, pero esto es vital y nos lo han hurtado por todo esto que acaba de comentar Xavi, ¿no? Por este pacto del olvido y esta incapacidad absoluta para hablar, ¿no? A través de una especie de oclusión del pasado reciente por una reconciliación impuesta. Yo siempre recuerdo a mi bisabuelo Juan Ramón, con quien yo me crié, porque me crié con él, y yo vivíamos en la misma casa. Mi bisabuelo Juan Ramón estuvo preso durante 5 años de su vida, fue sentenciado sin juicio por ser republicano y socialista. Y mi bisabuelo siempre decía que él sí portaba memoria, además siempre estaba contando las mismas cosas. Decía que él no se había reconciliado con nadie. Lo habían hecho algunos de sus representantes, por cierto, ya han expulsado, creo, alguno de un partido político. Porque, claro, ves, claro, las élites igual sí se reconciliaron, pero desde luego los militantes no lo hicieron, ¿no? Mi abuelo quería justicia y yo ahora me las veo y me las deseo para conseguir el famoso diploma, que es a lo que podemos, que es lo que podemos conseguir a través de la ley que se aprobó hace justo ahora un año, ¿no? Un diploma que reconozca que mi abuelo Juan Ramón estuvo preso por razones ilegítimas, ¿no? Y que el tribunal que le puso sentencia, pues, era un tribunal ilegítimo y que él además no era un delincuente. Bueno, esto es algo que veremos a ver si consigo. O sea, yo estoy en el proceso. Pero bueno, me parece importante, no sé si se entiende bien el matiz, no se trata solamente de enseñar memoria histórica, que desde luego es absolutamente imprescindible y necesario. Vamos tardísimo con eso, como vamos tardísimo con las políticas de reparación, que no sé si va a poder ser integral, desde luego no en todos los territorios del Estado, pero también nos falta cultura histórica, es decir, nos falta que la ciudadanía disponga de las herramientas necesarias para filtrar contenidos que llegan, por ejemplo, en forma de propuestas de las derechas en estas batallas culturales que dan. En realidad, la derecha radical en España empezó la batalla cultural con temas de revisionismo histórico, con un revisionismo extraacadémico que desde finales de los años 90 no paró de vender libros, sí, sin que la academia reaccionara. O desde luego no lo hizo con la misma vehemencia y contundencia con la que lo hizo frente al movimiento memorialista. Sí. Hubo, en el caso de algunos historiadores muy destacados, con una gran presencia en grupos mediáticos muy importantes, una oposición constante, estoy hablando de Santos Juliá, por ejemplo,
a la aparición de la memoria histórica en el debate público y no pusieron el mismo interés o no tuvieron el mismo nivel de implicación en un debate que quizá tenían que haber dado con, bueno, diré nombres, con los Pío Moa, etcétera, que siguen vendiendo muchísimos libros y que siguen sustentando, ¿no?, estos relatos sobre el pasado, que son relatos ficción, pero que es cierto que han encajado muy bien en una memoria colectiva, desgraciadamente, que había sobre lo que había significado la experiencia de la República, sobre lo que había significado la Guerra de España, que nos sigue costando muchísimo nombrarla de esa manera, seguimos hablando de guerra civil, y sobre lo que significó la dictadura franquista y la represión. Esa literatura encajó muy bien porque había una sociedad que, por el olvido y por la dificultad para pensar el pasado con una enclave de memoria democrática, le vino muy bien, o sea, lo encajó muy bien, no le generaba ningún problema, no le generaba ninguna clase de conflicto, ¿no? Y eso no ha cesado, esa ofensiva no ha parado. Yo creo que Xavi quiere, porque ya le veo que está, quiere decir... I ara li donaré un disgust, perquè Xavi ha de ser per tancar, Ha de ser per tancar. Home, és que molts temes. Després podem fer una copeta per aquí, continuar més informalment. Bueno, no, yo lo dejaré en este punto para que recojas. Sí, sí, doncs vinga, recull. Sí, no, jo, bàsicament, sí, estic molt d'acord. És veritat que va haver una primera reacció d'una part historiadors, una part que a més en gran part havien legitimat aquella idea també de Santos Julià, de echar el olvido, és a dir, la transició no és que olvidasse, sinó que el poble espanyol col·lectivament decidió echar el olvido i que estaven vinculats a més als governs que als anys 80 van decidir, hi ha una declaració del govern d'Espanya el 1986 que celebra el 50è aniversari de la Guerra Civil, que és un moment en el qual, perquè la societat sí que estava sedegada de coneixements, etcètera, i el govern es veu gairebé obligat a fer una declaració on fa una equiparació dels dos bàndols, que és una cosa brutal, perquè en el fons equiparar els dos bàndols estàs dient que fotre un cop d'estat no està malament i que defensar la democràcia és igual que fotre un cop d'estat. Fa una equiparació dels dos bàndols i diu la memòria d'això és definitivament història, o sigui, ho situa clarament al camp de la història i no de la memòria. Definitivament història el 1986, tot el que va córrer després de moviments memorials, d'això es considerava que ja estava tal. Jo crec que, o sigui, hi ha coses que jo crec que s'ha avançat molt. Primer perquè vam viure les... Nosaltres aquí, en això no són tan diferents, hem viscut les guerres de memòria que s'han viscut també a Europa. Crec que hi ha hagut moviments memorialistes, bueno, alguns prou antics, clar, no sé si eren memorialistes en aquest moment, l'Associació d'Expressos Polítics crec que és del 76, i l'amic... 75, em pensava que era el 76, veus? L'amical Mauthausen deu ser del 62, o... És a dir, que fins i tot sota el franquisme, ja sota el franquisme s'estava reivindicant tot això. Jo crec que hi ha una part molt important del debat memorial, hi ha una part que és la cultura històrica, estic absolutament d'acord, i aquí els historiadors i les historiadores haurien de ser bastant més partisans. Partisans, no partisans en el sentit d'esquerres, etcètera, sinó partisans com ho era Marc Bloch, quan es dona compte de l'estranya derrota, que no ho ha explicat o no haver lluitat en el camp de la història havia portat a la victòria del nazisme, i en aquella estranya derrota ell diu, bueno, es penedeix de no haver estat aquell que clamava en la plaça pública, és a dir, en aquells dos llibres extraordinaris que fa Marc Bloch, que és el taller de l'historiador, l'apologia de la història i l'estranya derrota. O sigui, hi ha una part d'aquesta, hi ha una part evident de debat memorial, que és un debat que és el debat, si voleu, clàssic, però necessari, que és el de veritat, justícia i reparació, i hi ha una altra, que és, ja tanco, no, hi ha una altra que és que jo crec que ho han situat molt bé, és a dir, entendre que la memòria és un dret de la ciutadania. Sempre que es critiquen les polítiques de memòria dient no, s'està imposant una narrativa memorial des de l'Estat. Narrativa memorial de l'Estat sempre existeix. La diferència és si ho expliques i per tant la fas susceptible de ser debatuda i democràticament decidida, o si fas veure que no n'hi ha i n'imposes una. Llavors sí que l'imposes. Aquí és quan s'imposa. És a dir, que hi ha un dret de memòria i que la ciutadania té el dret a la memòria i que hi ha, a més, una memòria que hi ha un dret de memòria i hi ha una decisió política. I aquí sí que és política. És a dir, unes institucions democràtiques han de decidir políticament què és allò que, diguem, que vesteix la cultura cívica democràtica i la seva pròpia legitimitat democràtica. Perquè aquesta decisió hi és. Fais veure que no hi és, o fas veure que no, però hi acaba sent. I en aquest sentit, la llei del 2007, el Memorial Democràtic,
clar, ja bevia les seves fonts de la Primera República, si no recordo malament, que és el que em provoca, no sé si la Primera República estava inclosa, la Segona República no estava, quarta. Estaria bé incloure-ho, no sé si... de la Segona República, de l'antifranquisme, i això em sembla clau. És a dir, l'antifranquisme és la gènesis de les llibertats, la Segona República com a model, això és veritat que la llei del 2007 a l'Estat no era així, crec que la nova proposta han inclòs alguna cosa, encara que hi hagi elements de la reconciliació, i és una decisió política perquè la cultura democràtica i la democràcia és una decisió política. I ja està. Doncs molt bé, jo crec que ho podem deixar aquí, ho deixem amunt. Moltes gràcies a Xavier i a la Noelia també. Gràcies a tots vostès per haver-nos acompanyat aquesta tarda. I tancarem amb un darrer tema d'en Carles Velda i en Joan Garriga. M'aclam a tu i després no marxin perquè tenim una copeta per anar comentant una mica la jugada. Gràcies a tots i totes per acompanyar-nos. El poema, la cançó també és memòria. Xàtiva, Estellers, Ovidi. M'aclame a tu, mare de terra sola. Arrapa els teus genolls amb ungles brutes. Invoca un nom o secreta consigna. Mare de pols, segrestada esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins. M'agafi a tu, os que més estimava, i canta el jorn del matí il·luminat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera de llum. Sempre a la nit il·luminat enter, un vell futur, una augusta contrada. Seràs el ren que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita, seràs la fe i la onada oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs com fi on l'aurora comença, seràs forment escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn a la pàtria, tros esquinçat de l'embleme que puja. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre.